L'esplai de la gent gran a la Seu d'Urgell fa una crida als prop de 900 socis i sòcies per impulsar noves iniciatives i crear propostes entre tots els integrants de l'associació, més enllà de les activitats diàries de l'equipament. La idea de la Junta és organitzar una exposició de motius nadalencs fets per la gent de l'esplai i presentar-la el dia de Santa Llúcia. Però això només serà possible si hi ha implicació dels socis i sòcies. La idea aquesta de que el casal és dels socis i el casal és el que els socis li facin fer. Vull dir que han de venir a disfrutar i estar contents i estar a gust i bé amb les activitats i amb l'esbarjo i amb el retrobament amb companys i coneguts, però que també demanem que vinguin i que portin coses al casal, que el casal és de tots. La Junta ja s'està preparant per fer les inscripcions durant la setmana que ve de les activitats que començaran a l'octubre. Aquestes es divideixen segons si són propostes per exercitar el cos o la ment. La persona podrà inscriure's en una activitat d'un tipus i a una d'un altre, de l'altre nivell. O sigui, és a dir, una persona no participarà en dues activitats del nivell. Si queden places després de la inscripció, evidentment es podran assignar perquè tenim un tope. Cada activitat té 15 places disponibles i s'assignaran segons l'ordre d'inscripció, que es faran del 19 al 23 de setembre presencialment a l'esplai.